Yo, Francisca. Te abro ahora. Vale, vamos. La Carmen és una voluntària dels Amics de la Gent Gran i un cop per setmana visita la Francisca per fer-li companyia. Es coneixen des de fa només 5 mesos, però entre elles ja hi ha un lligam ben fort. M'ajuda en darme, sobretot, companyia. Amor. Y mucho cariño. Comprende la soledad de los demás. Y entonces está aquí un rato, pero para mí es media vida. Nos hemos hecho amigas, hemos hecho un vínculo, nos hemos cogido confianza. Yo ya no encuentro que sea un voluntariado, sino como una amistad, como una amiga. Para mí es una amiga. De hecho, me lo paso pipa, o sea, me lo paso muy bien con ella. Com en el cas de la Francisca, aquesta entitat va atendre l'any passat més de 500 persones a Barcelona, gràcies a la tasca desinteressada de 470 voluntaris. Carmen, por favor, ¿me trae un vasito de agua? Sí, cariño. A Catalunya, més de 210.000 persones grans viuen soles, de les quals 3 de cada 4 són dones. A l'estiu, la sensació de soledat s'agreuja i per això la tasca dels voluntaris encara és més important.